Aquests dies, una de les notícies que ha ocupat més hores de tertúlia, sortit a totes les telenotícies, també en portals de diari, ha sigut que Elon Musk ha comprat la plataforma xarxa social Twitter per 41.000 milions de dòlars. La polèmica per això no ha sigut aquesta xifra astronòmica, sinó dues de les decisions que ha pres ja d'entrada. La primera, acomiada a la meitat de treballadors. Això és una cosa de les quals sembla que s'estigui fent enrere, però que sí que s'ha començat ja a implementar d'alguna forma, no? I l'altra és que per tenir doncs, aquest tic blau, que vol dir que aquest compte és autèntic, has de pagar a partir d'ara, o voler implementar, un model de subscripció de 8 euros aproximadament al mes. Això ell ho fa en pro de la llibertat d'expressió, però, evidentment, tots els usuaris o moltíssims s'han posat en contra, moltes marques han deixat ja la plataforma i és una cosa que a mi m'ha sobtat que hi hagi tanta polèmica amb aquest tema perquè realment moltes altres xarxes socials, si vols que el teu contingut tingui prioritat i el vegin més els usuaris, els hi surti més, doncs ja has de pagar en forma d'anunci. Sí que és cert que són pagaments puntuals, no en forma de subscripció. Molts usuaris estan migrant a altres plataformes i m'agradaria saber si vosaltres sou usuaris de Twitter i si us esteu pensant també de canviar-vos veient totes aquestes noves polítiques d'empresa.